Qui més? Flauta. Ocells. Ocell. Flauta. La flauta. Guitarra. Una guitarra. Vale, doncs aquesta cançó té una cosa molt especial, vale? Digues. Digues. La veu? La veu, molt bé, Ciel. Té una cosa molt important i és que l'únic instrument que hi ha és la veu. No hi ha ni un sol instrument de corda, ni de percussió, de res. És a dir, tots els sorolls ho fan amb la veu. És una pel·lícula, vale, que sabeu com es diu quan només canten amb la veu i fan amb la veu el so dels instruments? Sí. Com es diu? No sé. Es diu canto a capella, vale? Quan cantes a capella, vale, elles són un grup de noies, vale, mentre una canta, l'altra fa so que sembla un instrument. I després canta l'altra i l'altra fa un so d'instrument, vale? És una pel·lícula que tracta d'això, de fer cant a capella, vale? I està, ara no es nota el que és. Cançó, o sigui, la cançó, el so. Va, vinga, ja. Ja esteu? No.